Estem aquí a la platja de Somorrostro realitzant el torneig internacional de tenis platja Ciutat de Barcelona. Com podeu comprovar, hi ha molt d'ambient, la participació ha superat les previsions esperades i també de l'any passat. Tenim prop d'uns 120 jugadors vinguts d'arreu d'Europa. El tenis platja és un esport que juga en modalitat de parella, amb pala de tenis platja, i s'utilitza el que és la pilota taronja, que és la de tenis, la de baixa pressió. Pràcticament es juga en modalitat de dobles, femení, masculí. Després també podem trobar el que és el dobles mixta i en certes ocasions s'adapta la pista a nivell individual. En aquest tipus de torneig, que és un torneig internacional, podem trobar la majoria de jugadors ja són jugadors que juguen aquest esport habitualment. A nivell nacional tenim jugadors ja aficionats al circuit català, de la Federació Catalana de Tenis. A més, també compta la participació de jugadors francesos, belgues, holandesos, russos, República Dominicana també. El tema està que no és pàdel, no és tenis platja. Llavors, s'assembla una mica al que és el vòlei platja, el beach volley, pel tema dels moviments i tot. El tema de la pala és l'única similitud amb el pàdel, perquè realment és una mica més estreta, però no es permet jugar amb pala de pàdel, i la resta de moviments s'assemblarien a que són les influències del bàdminton. És veritat que és un jugador de tenis, té moltes facilitats perquè hi ha moviments i facilitats tècniques, però també té algunes barreres pel tot el tema de canvi d'empunyadures i tot aquest tema. Jugar a dues persones, hi ha alguna cosa individual, però pràcticament tot és dobles. A partir d'ensenyament, doncs no, simplement agafar una pala, mobilitat a la pista i intentar jugar com seria les pales a la platja, però amb un hàndicap que seria la red i unes mides concretes. A nivell de Catalunya, la veritat és que tenim unes quantes parelles que realment donen la talla. El Jorge i en Martí, que són uns cracs, i l'Alba i l'Anna, que també en femení. Són una passada, la veritat, que són boníssimes, tots, i ells també. Llavors tenim uns quants jugadors més que tenim com jo, per exemple, que ens falta una miqueta més de progrés, però jo crec que d'aquí un any o dos ja arribarem a estar a un bon nivell, la veritat. És que crec que a Catalunya avancem ràpidament. Tant per part de l'organització, que són estupendos tots, com per part dels jugadors. Com per part dels jugadors, perquè hi ha hagut jugadors que han sigut professionals que ens han donat molt joc. I això també, des del punt de vista amateur, s'agraeix. S'agraeix i anima, a la vegada, a poder seguir venint i jugar. I amb altres esports no passa això. No. Amb altres esports poden ventilar ràpid, com si diguéssim, no? No és difícil, a la mica que pots jugar més o menys o pots portar una pala a la mà, com si diguéssim, doncs t'ho pots passar bé. Des d'aquí us volem animar a provar realment aquest esport. Durant tot l'any realitzarem trobades de promoció organitzades per la Federació Catalana de Tenis, a més del que són proves durant tot l'any. Esteu tots convidats, per totes les edats i tothom.